Joves pagesos, al relleu. Vaig decidir fer de pagès. Mira, cap al camp perquè a vivir del cuento. El meu avi havia sigut pagès tota la seva vida. I vaig pensar, com que no aguantarà, que vagi un any a estudiar. Aquí em va tocar una mica els nassos perquè jo estudiant soc molt dolent, però bueno, vaig agafar-ho amb ganes. Quan va vindre, llavors li vaig dir, bueno, doncs ara, dins de la Unió de Pagesos, vine cap allà, t'hi poses tu al meu puesto. I quan vegi el que és el pagès, que no fan ni 4 duros, es cansarà i ja està. És el més jove que hi ha. I espero que per molts anys més, perquè m'agrada molt. Ell les festes les vol fer totes. Amb això que el diumenge o el dissabte a la nit sortir de festa i el diumenge dormir fins al migdia, això mon avi torna negre. I topem aquí. L'estimo molt. Això són paraules mayores. Ja m'està, que sí, collons. Canvi generacional. I llavors veure un jove, doncs jo crec que sí que els hi fa il·lusió. Això d'hòsties, Aquí els pagesos que queden, tots són ja jubilats, I de la meva edat, si n'hi ha un altre com de la meva edat, crec, i ja està. Que s'hauran d'unir. Si n'hi ha 5 o 6, hauran de fer ells unir-se. Perquè m'agradaria que no quedés un i bon, sinó que fossin molts. És problema del país, això. I tant. Això és problema i gros del país. Faria una crida als joves a que donin un pas o que siguin valents. Jo us convido a casa meva un dia a que vegin com es fan les coses, que facin de pagès, perquè tothom necessita un pagès 3 cops al dia. La comercialització. És la part més complicada, la comercialització. Sempre el pagès el mal que té és que plantem sense saber què tenim venut. Com feia mon avi, vaig anar a Mercabarna, però la veritat és que és un caos. Hi ha un assentador que et ven el teu producte. A vegades vas i et diu, mira, aquí tinc 50 caixes que van a les escombraries. I la feina i tot això no val per res. I hauríem de començar a donar-li la volta a la truita. Fer venda directa per WhatsApp va anar molt bé, però també em faltava temps, em faltava gent, vehicle. I ara el que estic fent, els dissabtes al matí faig mercadillo aquí a Sant Boi. La nostra producció la venem allà. Va molt content. El producte. A l'Instagram faig vídeos. Els explico, els cultius, els ensenyo, els dono a conèixer. Els meus clients que tinc els dissabtes em segueixen, ho veuen. Ara comencem a plantar i ho fem amb els socs plens d'aigua i agafem la mata d'escarxofa, que està seca totalment, i la clavem en el fang. Estic jo venent és real, que és veritat. És per entrar amb el tractor i poder ruixar quan hem de fer tractaments per algun insecticida o alguna cosa que se'ns descontrola, que amb fauna auxiliar no som capaços de controlar. I la gent també veu el producte que s'està menjant des que sembra fins que creix i fins que se'l mengen. Les xarxes socials. Jo des del principi, ja com a jove, ja no com a pagès, sempre m'ha agradat el mòbil, el Facebook, tot en general, tota la tecnologia. Doncs donar a conèixer la meva feina que la gent de la societat en general no coneix, o que sí, saben el que és el pagès, però no sap com treballa o què és el que fa. Doncs jo a l'Instagram faig vídeos, explico els cultius, els ensenyo, els dono a conèixer a la societat. I la veritat és que els meus clients que tinc els dissabtes em segueixen, ho veuen, i és una manera també de donar un plus de seguretat, de que el que estic jo venent és real, que és veritat, que no és res. I la gent també veu el producte que s'està menjant des que sembra fins que creix i fins que se'l menja. Veuen tot el procés. El Parc Agrari del Baix Llobregat. Doncs és una zona que és protegida, que només es deixa fer agricultura, no hi ha cap activitat externa a la de sembrar verdura, i jo crec que això li dona un plus. O sigui, un que jo sé que no vindrà ninguna fàbrica, em posarà un taló sobre la taula i em dirà et compro els camps o t'expropiem,
perquè ha de passar una carretera, hem fet excursions que han vingut xinesos, alemans, han vingut de tot el món, i quan veuen que una ciutat tan gran com Barcelona, a 8 quilòmetres de plaça Espanya hi ha 3.000 hectàrees on la sembra cultiva, que flipen perquè aquelles ciutats ho tenen molt lluny del centre. I aquí tenim una sort però molt gran, per això es va fer el parc agrari per conservar això.